ganes de senyoria i moviment, però l'estrella solament de voladissa i impalpable pot anunciar una nit d'un naixement entre el bou i la bula d'un estable. Que les trompetes i els timbals i el llavi roig de gelosia cantin la glòria de l'ors fals i el collaret de pedreria. Però com qui cerca l'oli pur que el lliurarà del conjur mentre l'infàmia es descabdella, que aixequi el front totes les nits i es fregui els ulls abolorits i tingui fe per esperar l'estrella. Avui el llavi cansat vol estrafer l'alegria, homes de bona voluntat. Avui la llengua impia sembla com que demani caritat per esborrar la gran melancolia del nostre món acabat. Del nostre món de crits i arpelles, de mandrejant comanadís, del nostre món cansat i gris, de miserables coses velles emmascarades de vermís, del nostre món tan lluny de les estrelles. Malgrat això, l'alegria la vull vermella del meu cant, trencant la monotonia del somriure vergonyant. Malgrat el vestit impotent i la misèria carnal, malgrat el pensament de màquina i asfalt, jo et vull sentir viva i lliure, estrella de Nadal, esgarrinxant el blau del firmament. És per això que us dono la bona nit, perquè entre tots cerquem l'alegria i l'estrella a l'infinit i el perfum de misteri d'aquest dia. Què us diré de la nit meravellosa si la veu que és vestida de blanc és igual que neu fosa i en el pit s'hi ha fet negre la sang? Però tens el record d'altres dies, que els teus ulls eren nets, transparents i tot ple de misteri dormies, amb el somni enganxat als dents. Si el despit que se'n menja tu acales per somriure a uns paisatges llunyans, veuràs l'àngel, tot neu a les ales, amb la cinta de seda a les mans. Si t'oblides d'avui, de la febre que et priva de viure, que et crema la sang, veuràs la molsa del pessebre, amb les figures de fang. Veuràs la muntanya segura, blanca de vents emblanquinats, amb la llum dels teus ulls de criatura completament desentelats. Si et penses caçar l'estrella, no vagis voladejant. Humiteja't la parpella amb 3 llàgrimes d'infant. Ajuda fins al temps que eres infant. Espectacle de 4 fills aclaparats de neu, d'un pentís tot vissat d'escabelloses i una dent de guineu desfent el glaç, i unes esquelles tímides, ploroses, musicalment acompanyant el pas d'un xais engolonits pel mal temperi, que muts s'esparpillaven l'ull encès i oloraven ventades de misteri, tranquil·lament, sense comprendre res. I entre aquest món d'hivern que tot delira, veia 4 pastors envernissats, igual que les figures de la fira, que dibuixaven la llana dels ramats. I vora el foc, torrant les avellanes, desesprejaven l'esperit i el pèl amb un sac de gemecs ple de sardanes i amb l'alegria d'un color blau cel. Era un paisatge que jo em feia mida, de molses tendres, de morat encís, de muntanyes en punta arrodonida que eren semblants a les de però musicals, més inflamables, amb uns argelaguers desesperats que si senten el sofre dels diables, senten el poc dels àngels platejats. Un món amb les entranyes més descloses, amb un aglavat més viu i més despert. Així jo imaginava aquestes coses en aquell temps enlloradís d'hivern. I fulgurants de diamantina gebre
em guardien els somnis del capçal de pastors de Betlem, del meu pessebre, quan venia la vetlla de Nadal. Els meus pastors de Betlem havien sentit un àngel. Duia una cinta a les mans, amb les lletres d'un miracle. Només els 4 pastors li van veure bé la cara. L'àngel els fregà el cabell amb les puntes de les ales. Només els 4 pastors sabien el que passava. Només ells. Aquella nit, els pirates del mar damunt la negra barca engalanada, navegant a l'atzar, no van tenir pit per enfonsar cap punyalada. Els pirates del mar van respirar la gran humitat de l'aigua salada, sense poder dormir. Aquella nit, les caravanes del camí sentien un gran pes i era verdós i encès l'ull de la pantera. Però ningú no sabia el que era. Ningú no va veure res, ni el rostre emmascarat, ni el braç despullat, ni la galta de seda que es fonia van poder comprendre l'alegria. I només els 4 pastors, precisament, perquè no duien greix al pensament, perquè sabien les 4 paraules per dir el nom dels vents, i el nom dels torrents, i el nom de les herbes menudes, i el nom de l'ocell estantís, i el nom de les muntanyes del país, tan corregudes. Però ells, lluny de tothom, ells no tenien nom. Eren cossos a sol i serena, bo i gronxant nostre somni infant, els pastors de Betlem caminant, amb el sac de gemecs a l'esquena. I només aquests pobres pastors, de les nostres estones més pures, els de la calma i els dolors, del nostre cor de criatures, tenen el front lliure de mal, tenen els ulls plens d'alegria, per veure l'astre virginal, per veure l'àngel que anuncia tot el misteri del Nadal. Són igual que una mata de ruda, no saben res de res. Però què hi fa? La ciència i la paraula no descobreixen el llampec diví. Són inútils els colzes a la taula i els ulls clavats al pergamí. Cau dins la fosca l'ambició que fibla fins a l'espasme i el sanglot. Si no hi ha una ala d'àngel ben visible que ho aclareixi tot. Per això els pastors, gentalla de morega, senten que el fred no llevarà quedar-ne. La veritat calenta els batega com un ocell clavat sobre la carn. La veritat. Només en saben una, aquella que l'àngel mira. Aquella que penja del pla de la lluna dins la calma serena.
hi ha un flor de criatura violent que ve a inflar la melodia. Un infant no val pas una rialla ni un glob més de vi. Si a la terra viu tanta pobissalla i la que neix s'hi ajunta per patir. Sí, això és cert. Però bé deu haver-hi un tempesta més altes tempestats. Per les misèries sense cap misteri no enraonen els anys dels platejats. I ells ho comprenen. Les galtes vermelles reprenen els sentits i amb els dits, avesats a munyir les ovelles i a resseguir la pell de les primades, es van fregant els ulls, adolorits d'aguantar el pot de llum de les ales. I els pastors van trobar el rabadà, que jeia com sempre a la palla. A les dents una llesca de pa i al cor una escorrialla de cançó per mandrejar. El rabadà de tots ells estriava la carn més ben salada i tenia pel jaç les millors pells i fins per la pluja tenia teulada. I si era l'hora d'escorxar, sortia el ganivet del rabadà. La veritat dels pastors, el rabadà no la volia veure. No va sentir ni llampecs ni clarors, com s'ho podia creure. Però la veritat era tan clara que hauria capgirat el més mesell i ells l'havien pintada a la cara i els escaldava la pell. L'home que ha vist un àngel de debò gasta una llengua que no es deixa torça i en la paraula s'hi endevina un to que s'ha de creure allò que diu per força. Ai, però el rabadà d'aquella nit massa estimava el seu color blau cel i a la nina de l'ull tenia un pèl i una rata pinyada dins el pit. A Betlem me'n vull anar. Vols venir tu, rabadà? Vull esmorzar. El Messies elegit ha nascut aquesta nit. Qui t'ho ha dit? Un arcàngel flamejant pel cel ho va pregonant. No serà tant. Ningú sentia la conversa del rabadà i els pastors. I aquesta conversa estranya s'ha fet més vella que el món. Des del temps de criatures la portem penjada al coll. S'hi dibuixen les paraules de la gran desolació. Hi ha respostes desaimades com les orelles d'un gos i somriures que anuncien la covardia de tots. Escolteu bé la conversa a dins les parets del cor. La sang, una anguila mansa, s'ajup tremolant de por. 4 gotes de vergonya taquen l'angúnia del front. Escolteu com es barallen el rabadà i els pastors. Guanyar o perdre en la batalla vol dir la vida o la mort. Un arcàngel flamejant pel cel ho va pregonar. No serà tant. En el Nadal d'avui, com se fa viva la resposta brutal dels rabadans? Com ens cou dintre l'ànima el que ens priva de donar el pit i d'aixecar les mans? Avui, precisament, no és cosa nova. És mil·lenari el mal que arrosseguem. Sobre la carn hi ha la mateixa roba de la nit de l'estable de Betlem. L'estrella viu en el cimal abrupte a mig camí de voluntat estors. I abans de començar ja salta el dubte i la presa que igualeix l'esforç. Volem el pàmpol de la fresca parra com volem la glòria de l'eixida estant. Ens pica el cos al pèl de la samarra del rabadà que diu no serà tant. Del rabadà que ha vist la llum salvatge, que ha vist la veritat nua i rebel i estira el braç per abastar el formatge i el groc lluent del seu color blau cel. No és que li manqui ulls per sentir el dia, no és que li manqui llengua per cridar, no és res d'això. La seva poesia és només que va néixer rabadà. Ell no deixà la grisa cantarella ni les 3 coses del seu baix profit. I mentre els altres van seguir l'estrella, ell continuava mirant aquí. Ni un sol moment el va ferir el desvall, ni el perquè de l'estable i de l'infant,
I quan l'infant es va morir al Calvari, ell encara seguia ruminant. I encara és viu. I té unes carns madures que li cauen dels ossos destruïts. I ell espia les tendres criatures per si pot abuixar-los amb els dits, per si els clava l'empremta miserable de Rabadà, d'imnoble Rabadà, que contempla l'estrella de l'estable amb el porró blau cel dins de la mà. Per això, en el temps que jo tenia el meu pessebre flamejant, amb l'anunciata i establia entre l'Arbós i el Galzeran, l'argelaga que es moria com un estrany pressentiment d'alguna pena molt més alta, amb una llàgrima a la galta, deia els meus cants de naixement. I no em cansava de mirar, embarnissat de pell i roba, aquell trosset de Rabadà que no volia anar a adorar les figuretes de la cova. I és que per dins la xarxa fina d'aquell meu somni blau i verd ja m'hi segnava el tall obert fet per la punta d'una espina. Alguna veu, qui sap d'on, m'havia dit que en aquest món el Rabadà de Xurquia també em faria baixar el front i que davant de tot conjur, per esqueixar-me el veu obscur i respirar la llum serena, no em lliuraria del pecat i quan anés a delegar, amb molta ràbia o molta pena i amb molta set de llibertat, sempre veuria al meu costat el Rabadà girat d'esquena.